Bé, doncs l'objecte que jo vull donar en aquesta campanya de Cap Nen Sense Joguina és aquesta urna. Una urna amb la que vàrem poder votar l'1 d'octubre. I per què dono aquesta urna? Doncs perquè penso precisament que l'1 d'octubre vam votar perquè volíem un futur millor pels nostres nens i les nostres nenes, i per tant he pensat doncs, que aquest regal, que aquest objecte doncs, era molt adequat, perquè si volem un futur millor ens cal poder tornar a decidir lliurement quin ha de ser el futur del nostre país.